Jo, de moment, faré la convocatòria del Premi Maria Antònia Canals 2014. Ja sabeu que és un premi que es dona cada dos anys. Jo encara sóc secretària del jurat i, per tant, em toca convocar-lo. Us llegiré la part important de la convocatòria, perquè tot si s'ha de posar després el nom i on s'ha d'enviar, totes aquestes coses, evidentment, us les estalviaré i me les estalviaré de llegir perquè és un rotllo. Però tot això ho trobareu a la convocatòria sencera, amb tots els requisits que s'han de complir, doncs en les pàgines web de les societats que convoquen aquest premi. Bé, doncs ara vaig a començar a llegir la part més important. Premi Maria Antònia Canals 2014. La Federació d'Entitats per a l'Ensenyament de les Matemàtiques a Catalunya, FEMCAT, la Societat Balear de Matemàtiques, SBM Xeix, i la Societat d'Educació Matemàtica de la Comunitat Valenciana, Alquarizmi, convoquen el Premi Maria Antònia Canals 2014 per a projectes d'innovació educativa realitzats en algun dels tres cursos anteriors a la convocatòria, o sigui, d'ara amb tres endarrere. Els projectes han d'estar dirigits a l'ensenyament de la matemàtica en els següents nivells educatius: educació infantil, 0-6, educació primària, 6-12, educació secundària, dels 12 als 18, o universitària. Pot optar al premi qualsevol professional de l'ensenyament, des de l'escola Bressol fins a la universitat, sempre que faci servir el català en qualsevol de les seves variants. No podran optar al premi treballs ja publicats o premiats en altres concursos. Ara ve tot el tema de que s'hi ha d'estar tot, etcètera, etcètera, el nom. Continuem. S'atorgarà un sol premi per nivell educatiu dotat amb 600 euros i, si s'escau, mencions especials als treballs que ho mereixin, citant-los a l'acte del jurat i facilitant-ne la difusió. És a dir, hi ha quatre premis. El Premi Maria Antònia Canals té quatre... no sé què. Els premis... si és que no me'n recordo... quatre opcions, no sé com es diuen en aquests moments. Els premis poden restar deserts o no ser adjudicats. Això també s'ha de saber, tot i que intentarem que no passi. O heu d'intentar que no passi. I ara una cosa molt important. El termini de lliurament dels treballs finalitzarà el 31 de juliol de 2014. O sigui que teniu temps fins al juliol de 2014. Com que encara no ha arribat, continuo llegint, ja és una mica més així, però bueno. El veredicte serà comunicat als guanyadors personalment i el lliurament es farà en un acte públic. En principi pretenem que sigui en l'acte de la jornada que es fa ara al setembre. I l'altre dia precisament parlàvem de que potser en el programa de les... m'allargo una mica perquè a veure si pugen el... ah, tu ja ets aquí. Ah, vale, és que no t'havia vist. Bé, doncs dèiem que llavors una part de la jornada es podia dedicar a que els premiats fessin una petita exposició dels seus treballs premiats. Bé, doncs com que tot el demés, a les adreces on s'ha d'enviar, etc, etc, tot això ho trobareu penjat a la web, m'ho estalvio perquè anem una mica a curs de temps. Us animo a tots a presentar-vos-hi. I ara us presento, o dono la paraula... no el presento, dono la paraula a Francesc Rosselló, que serà el que ens presentarà aquesta meravella que ens han portat de les Illes i que és la sorpresa del dia. Bon dia a tothom, som en Xer Rosselló de la Universitat de les Illes Balears i de Societat Balear de Matemàtiques. El primer que volia fer era agrair que mos convidàssiu aquí a presentar el nostre treball i també tant en el meu nom com en nom dels companys que hi participaran. També vull agrair a els amics que han vengut aquí a ajudar-me en aquesta presentació, perquè alguns s'han aixecat a les 4 de matinada per venir aquí. Són joves, però així i tot, si qualcú se queda adormit no passa res. Nosaltres venim a fer teatre, alguns ja ho deveu saber si vareu estar a les Jaem. No m'enrotllaré gens. Ahir fa un any vàrem iniciar en Patricia Trapero, que vàrem fer la nostra primera representació de coses d'aquestes, vàrem iniciar un projecte de
fer obres de teatre relacionades amb matemàtiques per a diferents públics. Ahir fa un any vàrem estrenar-ne una que era una espècie com de vida dramatitzada d'en Turing, basada en diversos textos d'ell, de seu germà, de sa mare i d'altres autors. I arran d'aquí vàrem escriure una sèrie de microobres de teatre de matemàtiques per ser representades a centres de secundari o de primer de carrera. Les primeres van ser escrites sobre probabilitats i estadística, per aprofitar també l'any internacional de l'estadística. Per ara, aquesta és una transparència antiga i en castellà reciclada de la Jaén, perquè la cosa no ha avançat gaire més, però si podeu veure ja des dels sospitosos habituals, com ara Pascal del Caballero de Meré o Teorema de Bayes, coses més sofisticades com algunes de les que veureu aquí, que són històries molt interessants. El meu compromís era que a dia d'avui ja estiguessin totes aquestes obres penjades en català i en castellà i amb el material complementari penjat a la pàgina de publicacions electròniques de la universitat. Aquest compromís no s'ha complit, naturalment, per diversos motius. Jo no he tingut temps d'acabar el que havia de fer i ens hem topat amb molts de problemes tècnics i, a més, ens hem trobat amb un... Vejam, agraeix molt en el servei lingüístic de la universitat la tasca rigorosa de... Però fins que no sapiguem si Tovarich, quan l'escrius en català, s'accentua o no s'accentua, no em deixen penjar un document. Aleshores, qualque dia, no, de fet, poca conya, s'ha demanat ajuda a un expert de l'Institut d'Estudis Catalans que cobrarà per dir-nos si Tovarich s'accentua o no s'accentua. Per tant, mentrestant, les coses van així, presto tard acabaran aquí, sortiran aquí publicades, us entrareu a través de Xeix, seran de lliure distribució, seran IPAPs, hi haurà també el document DOC per calculegeu com vulgueu, el representeu com vulgueu si el voleu representar, les transparències en català, en castellà, el text en català, en castellà, els originals els vàrem escriure en castellà, tot i que no és el nostre tarannà, però perquè les Jaén anaven abans i sempre se'ns tira el temps de sobre. I ara estem fent les versions catalanes, que no són traduccions, són reescritures total i absolutes, perquè tant mateix jo penso en català. Bé, avui vos presentam tres obretes, els que vareu venir a les Jaén en vereu dues, els que vareu venir a l'ENEM en vereu dues, per tant, com a mínim qualcuna serà nova per tots. Una és una història d'en Ronald Fisher, que els estadístics coneixereu bé, l'experiment de les 8 tasses de te, que dona títol el que li han posat aquí, ja vos ho explicaran. La segona, crec que és per aquest ordre, és una peça sobre com diferents experiments poden donar resultats completament diferents. En aquesta l'hem hagut de discursar un poquet per mort de com tenim l'escenari, per tant, igual no queda massa bé. I la tercera, els estadístics també, a lo millor coneixen l'autor, però no coneixen l'història, perquè és un poc desconeguda, en Chester Bliss, l'inventor del mètode Probit per mirar la letalitat de percentatges, bàsicament per estudiar quantils d'equacions logístiques, de distribucions logístiques. Compte el desgraciat que va ser la seva vida, una entrevista que publica en Sandburg, The Lady Tasting Tea, que no sé si... Qualcú coneix la trista història d'en Chester Bliss per aquí? Que no hagi vingut a la Jaén? Doncs si és així, que ho disfruteu. Comença el teatre, que és el que heu vengut a veure. En voler. No sé com teniu el començament. Però, Muller, com pot ser que ho distingui? De veritat és que no se m'acudeix
en què pot influir l'ordre del te i la llet en les característiques físiques de la infusió. I doncs sí que influeix, molt. Com? Sí. Si tu poses primer el te i després la llet, te deixa un regust, no sé, com te diria jo, com a rovellat. I segur que no es costa teu, això? Jo ho estic. Sí, ara sí, de veres. És diferent, totalment diferent el gust. Bueno, si ella diu que és diferent, és diferent. Ja has vist com abans, se n'ha donat. Sí, però a més, que ho hagi encertat ara, és simplement una qüestió de probabilitat. Tenia un 50% de probabilitats d'encert. I, a més, per ventura, s'ha donat inconscientment de com ho preparaves. I això ha influït en el seu paladar. I no ho tornem a provar. M'hi preparo dues tasses, sense que ell els vegi, una de cada tipus, i ja veuràs com les pot distingir. No, és que així tornarem a tasses mateixes. Si sap que de les dues tasses són diferents, segueix tenint un 50% de probabilitats d'encert. Però tu ho deies, Ronald, quant d'emperons. Idò, vinga, tu ets expert en estadística. Pensa com ho podem fer perquè te convencis de que els pot distingir. Va, sí, fem un experiment, farem alguna cosa un poc divertit. Molt bé, doncs què vos pareix, a mi? Per començar, hauríem d'oferir-te un número més gran de tasses. Un nombre prou gran perquè si les encertàs, realment poguessin dir que és un resultat significatiu. Quantes tasses te pareix que serien suficients? Anem a veure. Està clar que quantes més millor, però així jo crec que ull, amb unes 8, mos bastaria. A veure, anem a fer uns càlculs. Si preparam 8 tasses, 4 de cada tipus, i les hi servim una darrere l'altra, tenim un total de 70 maneres. Bé, tu veuràs cap. Recorda que són violes i no màquines de calcular. Bueno, però alguna cosa de combinatòria t'haguéreu estudiat. Sí. Ai, Déu meu. Tant, anem a veure. Anem a començar per el primer, el més senzill. Si totes les tasses fossin diferents, mirau, tindríem per triar la primera 8 opcions. Una vegada haguéssim triat la primera, tindríem 7 opcions per triar la segona, 6 opcions per triar la tercera, i així continuaria fins a arribar a la darrera, que només tindríem una única opció. Això ens dona un total de 8 per 7, per 6, per 5, per 4, per 3, per 2, per 1, 40.320 ordenacions diferents. I aquesta fórmula tenia un nom, no? Efectivament, és el 8 factorial. En general, el número de maneres que tenim per ordenar n objectes diferents és el producte de n per n menys 1 per n menys 2 fins a arribar a 1. I en deim n factorial. S'escriu n amb un signe d'admiració. Ara me'n record, això era el nombre de permutacions de n elements. Exacte! Molt bé! No te'n fotis. Ben. No havies dit que teníem 70 ordenacions diferents? Bé, tranquils. És que encara no hem acabat. De totes aquestes ordenacions, hem de tenir en compte que si ens hi fixam en l'ordre que tenen el te i la llet, moltes d'aquestes donen el mateix resultat. Mira, en direm L1, L2, L3 i L4, aquelles tasses on primer hem posat la llet. I li direm L, tipus, tasses de tipus L, de llet. I després direm tasses de tipus T en aquelles on primer hem posat el te. T1, T2, T3 i T4. Llavors, una possible seqüència de tasses seria, per exemple, T1, T2, L1, T3, L2, T3, L3, T4 i L4. Però d'aquesta seqüència, a nosaltres només ens interessen els tipus de les tasses. És a dir, TT, L, T, L, L, T i L. Per tant, cada seqüència de tasses que s'obtengui a partir de la nostra, simplement reordenant les 4 tasses de tipus L i les 4 tasses de tipus T, torna a donar aquesta seqüència de tipus de tasses. D'acord? I ara una pregunta per tothom, per tot el públic. A veure, també. Si tenim 4 tasses, quantes d'aquestes reordenacions hi ha per a cada seqüència? Per exemple, aquesta. Quantes hi pot haver? No? No tenim? Quantes hi pot haver? Quantes? Per aquí? 24 quadrats. 576. 24 quadrats.
Molt bé, moltes gràcies. És a dir, tenim, raonant com abans, 4 factorial maneres d'ordenar les 4 tasses de tipus L i 4 factorial maneres d'ordenar les tasses de tipus T. És a dir, 4 per 3 per 2 per 1 per 4 per 3 per 2 per 1. 24 al quadrat, 576. Molt bé, idò, en resum, la seqüència de tipus de tassa correspon a 576 ordenacions de les 8 tasses. Dividint 40.320 entre 576, que fa 70, obtenim el número de maneres que han de presentar en Amúria les 8 tasses. I això eren els nombres combinatoris, no? Molt bé, i ara què fem? Bé, ara es tracta de presentar per ordre les 8 tasses i que tu ens diguis al final quines són les quadres de tipus L i quines són les tasses de tipus T. Si en realitat no pots distingir unes tasses de les altres, totes les seves respostes seran igual de probables. En aquest cas, la probabilitat d'endevinar els 8 dels tipus de les 8 tasses és de 1 entre 70, una mica manco de l'1,5%. Per tant, si les endevines totes, com que és molt poc probable que ho facis, jo prendré com a evidència que, efectivament, pot distingir els dos tipus de tasses. Au, mira, jo vaig a preparar les tasses. Muriel, concentra't. Frena. No tan ràpid. Perquè l'experiment sigui significatiu, hem de garantir que no hi hagi res més que li permeti distingir les tasses. És a dir, les 8 tasses han de ser idèntiques excepte en l'ordre en el qual hi aboquem els ingredients. Han de controlar qualsevol factor que pugui influir en el gust o en la textura. Han de tenir les mateixes quantitats de te, de llet i de sucre, la mateixa temperatura, etc. I fins i tot han de tenir en compte que no hi hagi res que pugui fer que la resposta de Namuriel sigui diferent. Per exemple, res de somriure quan ella encerti, que te veig venir. Controlar tot és impossible. Oh, i està clar. Però, en realitat, tampoc no farà falta ser exactes. Només procurar-ho fins on puguem. Per sort, les petites diferències que podrem fer en preparar les tasses les compensarà l'últim ingredient indispensable i essencial per al nostre experiment. Veniu. La aleatorització. Sí, la aleatorització. Hem de presentar-te, tu, Muriel, les 8 tasses de manera aleatòria, escollint-ne l'ordre de manera que totes les possibles ordenacions tinguin la mateixa probabilitat. I què guanyem amb això? Mira, suposem que no poguessis distingir els tipus de tassa, només per l'ordre dels ingredients, i que en canvi fossin les diferències en la seva preparació les que et fessin dir de cada tassa si és d'un tipus o d'un altre. Llavors, en decidir nosaltres de manera aleatòria la posició de les tasses en la seqüència, tornem a garantir que només tens una probabilitat entre 70 d'encertar. Ha, ha, entesos. Les hi donarem desordenades. No, William. No confonguis aleatori amb desordenat. A veure, quan els humans deien que feim alguna cosa a l'atzar, en realitat estem seguint condicionants psicològics que fan que el resultat no sigui aleatori. I si tu ordenes les tasses a l'atzar i Namuriel té condicionants psicològics semblants als teus, això pot influir en les seves probabilitats d'endevinar l'ordenació que tu hagis triat. Què és això de condicionants psicològics? Sí, mira, per exemple, si a una persona li dic que triï a l'atzar un color entre el vermell i el negre, és lleugerament més probable que triï el vermell. Si no record malament, un 52% tria el vermell i un 48% tria el negre. Per tant, si jo amac un as de diamants i li deman a 1.000 persones que endevinin el color de la carta que jo he amagat, és probable que significativament més de la meitat encertin el color. Llavors, això no voldria dir que tinguin percepció extrasensorial, simplement que l'experiment estava mal dissenyat. Però, i si és tan important que la seqüència de tasses sigui aleatòria, per què no triem el tipus de tassa, jo què sé, per exemple, llançant una moneda d'aire?
D'aquesta forma segur que seria molt més difícil que jo les encertar totes per casualitat, no? I tens raó, seria molt més difícil. Però en darrera instància, allò que volem és contrastar la teva capacitat de distingir els tipus de tasses. Si triem el tipus de cada tassa a l'atzar, podria ser que totes les tasses fossin diferents. I això, a part de que te podries estranyar, podria influir psicològicament en la teva resposta. I a més, no ens donaria cap informació sobre la teva capacitat de discriminar les tasses. Però no me dona avantatge que jo ja sàpiga que hi ha quatre tasses de cada tipus. En principi sí, però repeteix que es tracta de controlar al màxim les condicions de l'experiment. Si no et diguessin quantes tasses hi ha de cada tipus, podria ser que et fessis una idea preconcebuda de quantes han de posar. I això influiria en la teva resposta. De la mateixa manera, si no et diguessin que les ordenarem aleatòriament, podria ser que et fessis una suposició sobre el seu ordre, que també influís en la teva resposta. Es tracta d'aconseguir que només estigui en joc la teva capacitat de distingir els dos tipus de tassa. Bé, jo preparo el tipus de tassa. D'acord. Tu prepararàs les tasses sense que ni na Muriel ni jo et puguem veure. I jo les hi serviré sense saber de quin tipus són. Així ens asseguram que les meves reaccions no influiran en les seves respostes. Fet. Com ho feim ara per desordenar? Per ordenar-les de manera aleatòria. Molt bé. Vegem, què hi pot haver en aquesta sala que ens hi pugui ajudar? Mira, prepararem quatre paperets amb una L i quatre paperets amb una T. Els mesclarem dins una tassa i els anirem traient d'un en un. Pot semblar bé? Val. Molt bé. Tu manes. Anem. Què puc passar? Molt bé. Hola, Cati. Com estàs? Jo beníssim, i vosaltres? Home. Home. En Biel. Biel, em sap greu. No m'havia adonat que havies entrat. Estava en meitat d'una escena molt renouera de Los Vengadores. Com està la malalta? No tan bé com tu, com veig. Està en capella, una mica collonada. I més si em vens a veure. I això per què? No fos cas que t'haguessin enviat a dur-me l'estremoció. No, dona, si ens enterraràs a tots. Des que ja està en capella, quan t'operen? Si no hi ha res de nou, demà de matí. Ah, que bé, no? Ni t'enteraràs i ja estaràs fora. Sí, això espera. Ens han dit que si no hi ha complicacions, un dia a la UCI, tres a planta i l'enviaran a casa. Un mes i mig o dos de baixa i ja estarà. Les primeres setmanes jo m'instal·laré a casa seva i la cuidaré com una reina, eh, mamà? Ui... Ja que reconeix que avui en dia implanten vàlvules com qui empasta queixals. I què me'n dius dels dos mesos de baixa? Et deu fer venir la boca aigua, no? Del llit a la butaca, llegint, veient les pel·lícules a la tele, anant al cinema... Si no hagués de passar abans pel quiròfan i firmava ara mateix, però ostres, és una operació, d'acord? En regira una mica pensar-hi i després està al risc de complicacions en el postoperatori, infeccions, rebutges, per no parlar dels errors mèdics, les màfies de traficant d'òrgans, tot el que passen els terroristes mundials... Deixa, crec que has vist massa pel·lícules, tu. Tranquil·la, ja veuràs que tot anirà bé. Mira, el grup d'oració de la parròquia resarem per tu. Biel, no pipis, que saps que a nostre no cremen aquestes coses. Mal no li farà. De fet, la teva ment analítica de matemàtica t'hauria de dir que li convé que resem per ella.
Si no serveix per res, tal dia farà un any. I si serveix de qualque cosa, tot això que guanyarà. No era un dels teus, en Pascal, que deu una cosa així? Ei, per mi podeu resar tot el que vulgueu, com si voleu sacrificar una gallina. Mamà, no diguis dos. Via, l'oració és una pèrdua de temps. I de molta gent tu el tens d'aquesta manera? A tu que t'agraden les estadístiques, has de saber que 4 de cada 5 americans resa almenys una vegada a la setmana. I a Espanya aquesta proporció és de 2 de cada 3. Kiel, no voldràs convèncer la meva filla amb les seves pròpies armes? Tuixer, no, la veritat és que fa poc vaig preparar un sermó sobre l'oració i vaig cercar algunes dades per internet. I de la Florence Nightingale, l'heroïna de la Catalina, vaig aprendre que citar estadístiques dona autoritat als arguments i fa convèncer les ànimes càndides. Florence Nightingale, la mujer de la lámpara d'en Herbert Wilcox 1951 en Nana Eagle. Aquella sí que era una bona actriu. I en les teves recerques vas llegir sobre el treball de Francis Galton? Es va demanar si l'oració tenia efecte i com a Anglaterra en les misses es resa per la salut del rei, se li va ocórrer comparar la longevitat dels monarques britànics amb la dels aristòcrates o parlamentaris, per la salut dels quals només resaven els seus parents i amics. I saps què va descobrir? Que els reis eren els que de mitjana vivien menys, i amb diferència. Sí, ja coneixia la història, però vés a saber tu si els feligresos resaven de debò pel seu monarca o no. A més, aquest Galton no és el que va fer experiments resant per algunes plantes sí i per algunes no, per veure si els resos tenien efecte sobre el seu creixement? Sí, bé, de fet resava davant els camps de cultiu, però ho feia de broma. El que dèiem un exemple clar d'imparcialitat de l'investigador, no? I doncs hi tenim una altra estadística. Coneixes en Harold Koenig? És un psiquiatre que ha publicat diversos llibres molt interessants sobre la relació entre salut i religió. En un d'aquests llibres hi recull un dels resultats d'un estudi en el qual va fer un seguiment a unes 4.000 persones més grans de 65 anys durant 6 anys. Va resultar que entre els que anaven a església, almenys una vegada a la setmana, ja sigui a resar o a missa, el percentatge de funcions va ser un 30% inferior al percentatge de funcions entre els que no hi anaven. I el percentatge de malalts de cor entre els que resaven almenys una vegada per setmana era un 20% inferior a la mitjana de la seva edat. Vaja, si ho ripa saber, vaig a missa el diumenge i tot això que m'estalvi. Mamà! Bé, hauria de mirar com arriba a aquestes conclusions, però així d'entrada se'm planteja en alguns interrogants. Per exemple, els que anaven a l'església estaven més sants i vivien més perquè hi anaven? O era l'inrevés i anaven a l'església perquè podien, ja que estaven més sants? I ja que hi som, què era el que tenia efectes beneficiosos? La part espiritual o el component social? Perquè estic segura que anar a missa al rosari és bo per la gent gran. Caminen, parlen amb gent, canten, se senten part d'una comunitat... Però aquests mateixos beneficis se'ls aconsegueixen anant a jugar cartes al casal. Tu digues el que vulguis, però molt de metges recomanen resar. Si no dic que no, supos que si és creient i reses pot tenir un efecte placebo. I els pensaments positius mai venen malament en una recuperació. Fins i tot puc acceptar que l'oració sincera per algú molt proper pot influir positivament en la seva curació. Per això dels teus feligrosos resant per mo mare, qui no tenen cap relació, com en dieu? Plegària d'intercessió. Això. És que hi ha un munt d'estudis que han demostrat que serveix. I fins i tot en coses més objectives que en la salut. Coneixes un estudi d'un tal Xa? Un nom molt fàcil de recordar, ja sabeu. Xa. El de la fecundació in vitro. Biel, aquest és un molt mal exemple. Com que mal exemple? A veure, van agafar un centenar de pacients que van seguir un tractament de fecundació in vitro en un centre. I les van dividir en dos grups. Un grup de catòlics va resar per l'èxit del procediment en les pacients d'un grup i no per les de l'altre. Les pacients no sabien que participaven en aquest experiment i per tant aquí no va tenir cap influència psicològica en elles. Al final, el percentatge d'embarassos en el grup de pacients per les quals es va resar va ser gairebé el doble que el de l'altre grup. Sí, però aquest treball és famós perquè va acabar en escàndol. A un dels autors el van condemnar a presó per frau en un altre article. L'autor més prestigiós va resultar que no hi havia participat, simplement li havien demanat que firmés per facilitar-ne la publicació i va acabar retractant-se.
I a més, el comitè d'ètica de la seva universitat va condemnar l'experiment precisament perquè no s'havia demanat el consentiment als pacients per participar-hi. Pot ser, però no em pots negar que els resultats van ser una passada. És que els resultats van ser molt dubtosos. Els metges sí que sabien per qui es resava i per qui no, i aquest és un error enorme en el disseny d'un experiment. Per exemple, va resultar que de 7 metges que hi van participar, els 4 que eren catòlics van dir que havien tingut unes taxes altíssimes d'embaràs entre les pacients per les quals es va resar. En canvi, pels altres 3 que eren budistes no hi va haver gairebé diferència. Ara no ens diguis que a més les taxes d'èxit per a parelles de lesbianes tractades pels metges catòlics van ser baixíssimes. Com les pobres Sara Nastón i Helen DeGeneres i les paredes pudieran hablar. Que de dolenta! I a més, no es va tenir en compte un factor clau per les conclusions de l'experiment. Supos que totes les pacients, tant aquelles per les quals es va resar l'experiment com en les que no, van tenir parents i amics que van resar per elles, no? Supos que sí. En aquest tipus de circumstàncies tothom resa per si de cas. És el normal? Sí, que tu que rara, tia! I que de mitjana segurament no hi va haver molta diferència en la quantitat d'aquest tipus d'oració que van rebre els dos grups. Supos. Idò, aleshores, una anàlisi estadística demostrà que si les dades de l'experiment eren correctes, les tècniques de fecundació in vitro sense gens d'oració tindrien èxit en menys d'un 5% de les ocasions, la qual cosa va fer concloure que les dades havien estat manipulades. Ups, idò, no sabia res de tot això. Gràcies a Déu que no vaig entrar aquest exemple en el meu sermó. Però hi ha altres estudis, en recordo un. Ara no recordo el nom de l'autor, però estic segur que de Maria l'interessarà. A mi no m'hi m'esclau, que aquesta partida de ping-pong és cosa vostra. En aquest estudi es va determinar que l'oració té efectes positius en la recuperació dels malalts coronaris. Es van dividir tots els malalts ingressats al llarg d'un any en una unitat coronària en dos grups més o menys iguals. Es va resar diàriament per la recuperació dels malalts d'un grup, sense que en aquest cas ni els malalts ni els seus metges sapiguessin per qui es resava i per qui no. Se'n diu un experiment a doble cec. Doncs aquell estudi va mostrar que aquells pels quals es va resar van tenir una recuperació més bona i menys complicacions durant la seva estada. A més, l'efecte va ser considerable. Per exemple, en el grup pel qual es va resar hi va haver aproximadament la meitat de complicacions que en l'altre grup. No conec aquest estudi concret, però per cada estudi que mostra que la pregària d'intercessió funciona, n'hi ha un altre que mostra que no. Mira, te n'explicaré un que conec bé. Es van agafar 1.800 pacients operats de bypass coronari i es van dividir a l'atzar en 3 grups de 600. Els d'un grup se'ls va informar que podia ser que es resés o no per la seva recuperació, i es va resar. Els d'un altre grup se'ls va informar que podia ser que es resés o no per ells, però per aquests no es va resar. I els del tercer grup se'ls va informar que resaria per ells, i així es va fer. Va resultar que els dos primers grups no hi va haver diferències significatives en les complicacions durant el mes posterior a l'operació, mentre que el tercer hi va haver gairebé un 20% més. No deies que s'havia d'evitar que els malalts sapiguessin que res apareix, perquè el resultat no es vés influït en el seu coneixement? Escoltau, pot ser tic un doi, però què passa si Déu no vol jugar? Vull dir, si Déu existeix, és clar que en la seva ni jo que sé, fa bàsicament el que li dóna la gana, com en Jim Carrey quan substitueix a Morgan Freeman a Comodios. I si decideix no fer cas de les oracions resades en el marc d'aquest experiment només pel foc als científics? O decideix fer de cas en unes ocasions i en unes altres no? Com es poden treure conclusions davant d'una cosa així? És que Déu no és un tema científic. És un tema de fe! Bien, ara semblant Scarlett O'Hara lo que el viento se llevó de Victor Fleming en 1939. Tens raó. Aquests experiments no serveixen per demostrar si Déu existeix o no, només per contrastar si l'oració serveix per alguna cosa. Tan fàcil l'efecte de l'oració d'intercessió és obra de Déu, o si es tracta d'una força desconeguda per la física que fa que el cervell d'A influeixi en el cos de B. I no diguis en pla expediente X perquè ja ens coneixes. Anava a dir, per ventura l'oració deixa de funcionar si hi ha un científic que et mira. Però aquest mateix argument es podria aplicar a qualsevol altre experiment. Com saps que la llum de la nevera està apagada quan la porta està tancada i no ho mires amb algun aparell, tipus una càmera interior? Si ens posam en aquest pla, no poden saber res. Perdona, un moment, digui. Hola, reina. No hi ha qui us aguanti, Biel, sac que per si de cas fes una pregària d'aquestes vostres distàncies.
No sigui cosa que això acabi com un American Horror Story Asylum, temporada segona. ¿Es aquí Chester Bliss? No, no, Chester Bliss, sí, som jo. ¿Dels Estats Units d'Amèrica? ¿Treball actualment a l'Institut de Recerca per a la Protecció de les Plantes aquí, a Leningrad? Sí, en el Departament d'Entomologia. ¿Quant de temps porta treballant aquí? Mig any. ¿Quines són les teves tasques? Dirigeix experiments sobre defensa de combinacions d'insecticides aplicats a diferents tipus de plagues. On havia treballat abans? A diferents laboratoris d'entomologia del Ministeri d'Agricultura del meu país. L'últim a Whitfield, Califòrnia. I quina era la seva comesa allà? Bàsicament la mateixa que aquí. Estudiava l'efecte d'insecticides sobre plagues específiques. I per què ho va deixar? Perquè tancaren el meu laboratori ara fa 3 anys. Puixem, per què ho varen tancar? Va ser un efecte col·lateral de la Gran Depressió. Malgrat que en Roosevelt, el president Roosevelt, havia promès tot el contrari durant la seva campanya electoral, el seu govern va decidir acomiadar treballadors públics per reduir el dèficit. Un dels sectors que més va patir van ser els centres de recerca i desenvolupament no militars. En el cas del Ministeri d'Agricultura es va nomenar una comissió federal que decidia quins laboratoris es podien tancar. El nostre en va ser un. Els governs capitalistes sempre obsessionats per reduir el dèficit públic a costa de la classe treballadora. La camarada Macarena Maximova m'ha informat que vostè és un científic de reconegut prestigi, no és així? Com van poder tancar el seu laboratori? La comissió que ho va decidir estava formada per buròcrates del Ministeri sense cap formació científica i no van entendre la nostra recerca ni ens van donar ocasió de defensar-la. Miri, com ja li he dit, en el meu laboratori estudiaven l'efectivitat d'insecticides. Vaig arribar a la conclusió de que si realitzaven els nostres experiments en camp obert havien de tenir en compte moltes variables que estaven fora del nostre control, l'efecte dels quals podia amagar de l'insecticida. Per tant, vaig decidir realitzar els nostres experiments al laboratori, administrant en condicions i dosis controlades els diferents insecticides de poblacions d'insectes aïllades dins insectaris de vida. Els membres de la comissió no van entendre com es podien realitzar experiments significatius en l'agricultura que no fossin a l'aire lliure i van decidir que res no es podia esperar del nostre treball. I què va fer després de que tanquessin el seu laboratori? Em vaig convertir en un exemple típic del que alguns anomenen mobilitat exterior. Ja es pot imaginar que amb les retallades no era fàcil per un entomòleg com jo trobar feina en plena depressió, així que vaig emigrar a la terra. Allà tampoc em vaig trobar de feina. Però un col·lega, el doctor Fischer, va ser tan amable que em va llegir durant un temps a casa seva a Londres i em va proporcionar espai i material del seu laboratori universitari per poder treballar. El famós Ronald Fischer? Sí, el mateix. El que acaba de realitzar un experiment amb tasses de te. Ah, oh, no. Durant aquest període em va ajudar a simplificar la part estadística de l'anàlisi pròbic que havia inventat fa uns anys. Que el coneix? Ah, com no? És una eina fonamental en agricultura. Serveix per determinar quina és la dosi d'un barrer necessària per matar un percentatge donat d'una població. Alguns camarades del partit li han trobat aplicacions molt interessants fora de l'agricultura. Sí, en efecte. Bé, i al cap de 2 anys de la meva arribada a Londres es va produir una vacant a l'Institut de Leningrad i el doctor Fischer va fer unes gestions amb el doctor Sokolov perquè em donés la plaça. Supos que ja se n'havien cansat de mi. Segueix vostè assajant insecticides en insectaris aquí a Leningrad? Sí, per ara. El doctor Sokolov va entendre els avantatges d'aquest mètode i em va permetre emprar-lo. Però, com supos que ja saben, el doctor Sokolov va ser convocat fa 15 dies a una seu, en una reunió a la seu del partit a Moscou i, segons sembla, durant la seva estada es va suïcidar. Da, suïcidio. Da. Així que ara estic a l'espera del que disposi el nou director de l'institut. No cal que pateixi per això. El nou director serà un camarada científic de la nostra màxima confiança, que entendrà perfectament els avantatges i inconvenients de qualsevol tècnica experimental i la seva adequació a les directrius del marxisme-leninisme.
y justamente es eso lo que me preocupa. Perdoni, usted es la doctora Macarena Maximova, ¿no? Da, visto que da. He llegit algun dels seus treballs. Digui'm, les tècniques d'experimentació en agricultura que vostè proposa són les que van a missa, segons en Marx i el Lenin? Vinite, em penso que no he entès la pregunta. Vostè ha esmentat que el nou director del centre valorarà l'adequació de les nostres tècniques d'experimentació a les directrius del marxisme-leninisme. Li demanava si els mètodes d'experimentació que vostè proposa són justament els que el partit considera adequats. La camarada Macarena Maximova disposa de la confiança del camarada Stalin en persona. I les seves propostes han estat aprovades pel partit i són d'obligat seguiment en qualsevol recerca en agricultura. Ni atac-li? Distuixen-la, camarada Tovaric. En aquest cas, he d'advertir-los que el seu evangeli està equivocat. És l'edit de ser l'Ovani Matrioska. Encara que sigui un científic de renom convidat pel nostre govern, no li permetrà que falti el respecte a la camarada Macarena ni al partit! No li falta el respecte, res més lluny de la meva intenció. Es tracta simplement d'una discrepància entre científics que supos que la doctora Macarena Maximova entendrà i acceptarà. Vostè proposa que, per comparar els efectes de diferents fertilitzants, aquests s'apliquin a grans camps de cultiu distants entre si. Da! Quan més grans són els camps, més representatives de l'efecte dels fertilitzants són les seves produccions mitjanes. D'aquesta manera, les diferències que observem en comparar aquestes produccions són significatives. Entenc que en un país capitalista com el seu, on el sol està en mans d'uns pocs oligàrques que només busquen el seu enriquiment, aquest tipus d'experimentació sigui difícil d'acceptar. Però la mare Rússia és gran i el camarada Stalin es permet usar tan sol com en sigui necessari per la nostra recerca a benefici dels agricultors soviètics i de la classe treballadora. Ah! Però d'aquesta manera per força ens ofeguen en problemes similars als que ens trobem nosaltres. Per exemple, les diferències entre els sols defineixen una variable fora de control que influeix de manera fonamental en la producció. Si els camps estan allunyats, pot haver diferències de la meteorologia o l'orografia del terreny, que també poden afectar la producció. En resum, no tenen cap garantia de que les diferències que detectin serveixin per comparar l'efectivitat dels fertilitzants. I què proposa vostè? Sembrar patates en testos? Cobrir-les amb urnes de vidre, com els seus insectes, i provar sobre cada testo un fertilitzant diferent? No crec que fos una bona idea, no. Però el doctor Fischer té una tècnica adequada per aïllar els efectes del fertilitzant des de la resta de variables. Miri, suposem que vol comparar l'efecte de 5 fertilitzants. Llavors basta que prengui un terreny suficientment gran, el divideixi en 8 sectors quadrats de la mateixa grandària i a cada sector hi sembli 5 fileres de plantes i en tracti cadascuna amb un fertilitzant diferent. D'aquesta manera, les possibles diferències en les característiques del sol es minimitzen, ja que els diferents fertilitzants s'apliquen a diferents zones del terreny. I usant la tècnica de l'anàlisi de variància per blocs inventada pel doctor Fischer, es poden comparar els efectes mitjans dels fertilitzants a partir dels resultats d'aquestes úniques 8 fileres per fertilitzar. Però això no serveix de res! La direcció del gradient de fertilitat del camp usat influirà en els resultats. Per exemple, si l'aigua que porta nutrients i circula de nord a sud i les files de plantes van d'est a oest, aleshores la primera fila de cada sector rebrà més nutrients que la segona, que al seu torn rebrà més nutrients que la tercera, i així successivament. I com que és impossible determinar la direcció del gradient de fertilitat, no podem restar el seu efecte dels resultats de l'experiment, per la qual cosa no podrem comparar l'efectivitat dels fertilitzants. Però podem minimitzar aquest efecte assignant, de manera aleatòria, dins de cada sector, cada fertilitzant a cada filera de plantes. Recorden la aleatorització? Si apliquem a l'atzar els fertilitzants dins de cada sector i promediem els seus efectes en els diferents sectors, es cancela l'efecte de qualsevol diferència entre les parts del terreny. I només emergeix l'efecte dels fertilitzants. Stop! Ja n'hi ha prou. No estem aquí per parlar de fertilitzants. Minut, Cotovari. El tema és molt interessant i si realment funciona podem estalviar-nos grans porcions de terreny en els nostres experiments. Que es podran usar per a la producció agrícola a benefici del poble soviètic. Ha publicat Fischer algun treball explicant els detalls de la seva tècnica? Sí, entenc còpies al meu despatx. Amb molt de gust les hi proporcionaré. I estaré molt agraïda. Ha acabat bé, les moltes gràcies, fora. I bé, quina és la seva conclusió? Miri, com ja li havia dit abans, Blitz és un científic brillant que pot aportar molt a l'agricultura soviètica. Ne Amerikanski Spion.
Ha estat massa obert a nosaltres, m'espia, hagués estat menys beligerant. Crec que és exactament el que sembla, un científic despistat que ha acceptat l'únic treball que ha trobat. Da, ja sóc l'agent. Per ara. Li permetrem tornar al seu laboratori, però s'ha de filiar al sindicat comunista dels treballadors de laboratori i que el comitè local no li fregui l'ull de sobre i m'informi cada tres mesos. Així es farà, com ha dit. Bé, i això és tot.